Aquesta formació té la peculiaritat de que la realitzen el que en diem en primera persona, persones que en un moment donat han estat afectades d'un patiment emocional, i això transmet una vivència diferent que quan fas una formació en la que es parla teòricament, diguem-ne, d'aquests conceptes relacionals, perquè al final del que estem parlant és de la relació. I per això recomano aquesta formació. Crec que aquestes formacions contribueixen a millorar la vida de les persones, perquè des del moment que podem millorar aquesta relació i aquest construir junts una intervenció, ja és un canvi de paradigma que crec que aporta una qualitat molt diferent. A la xarxa de salut mental segueix havent-hi discriminació. A veure, segueix havent-hi discriminació a qualsevol àmbit de la societat. És cert que a salut mental, pel que ens pertoca, hauríem de poder estar més avançats. I clar, depenent amb quins recursos et comparis, doncs sempre diem, però és que nosaltres estem fent moltes més coses, és cert, però també tenim més responsabilitat per fer-les, perquè som els principals originadors, procuradors d'estigma.